Senyores i senyors, bona nit. Benvinguts, autoritats, acadèmics, amics i amigues, cuiners, cuineres, empreses patrocinadores. Gràcies per acompanyar-nos en una nit tan important per l'Acadèmia. Benvinguts a la 24a edició de la Gala de Lliurament dels Premis de l'Acadèmia Catalana de Gastronomia i Nutrició. Els Premis Nacionals de Gastronomia reconeixen aquelles persones i projectes que contribueixen a fer créixer i prestigiar la gastronomia catalana des de l'excel·lència, el compromís i l'arrelament al territori. Els guardonats d'aquesta edició han estat escollits pels acadèmics numeraris mitjançant votació secreta al llarg d'aquest any. A continuació té la paraula l'excel·lentíssim senyor Joan Font, president de l'Acadèmia Catalana de Gastronomia i Nutrició. Molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, honorables consellers, acadèmics, amics, benvolguts tots. Un any més ens reunim en aquest espai excepcional que és el Palau de Pedralbes de Barcelona per celebrar-hi la 24a Gala de Premis Nacionals de Gastronomia. Aquest és un lloc carregat d'història, carregat de bellesa i carregat de simbolisme que la Generalitat de Catalunya posa generosament i un any més a disposició de l'Acadèmia per a retre homenatge als guardonats d'enguany. M'agrada dir que el nostre país és un petit lloc al món, que fa grans coses, però, i compta amb una cadena alimentària i un nivell culinari incomparables. Una realitat construïda gràcies a la força del nostre sector primari, a la qualitat dels productes, a una xarxa de mercats única i a una restauració capaç de combinar tradició i innovació en cerca de les més altes fites. És important no oblidar que en els darrers 150 anys hi ha hagut només 3 grans revolucions gastronòmiques al món: la d'Escoffier, la Nouvelle Cuisine i, finalment, la revolució protagonitzada per una jove generació de cuiners catalans que, impulsats per la creativitat i la màgia de Ferran Adrià, van desfilar i van desafiar l'univers gastronòmic, transformant tant la cuina contemporània com la manera d'entendre l'experiència gastronòmica no només al nostre país, sinó arreu. Des de Catalunya es van estendre conceptes, tècniques i llenguatges culinaris que avui formen part de la gastronomia universal: les de construccions, les escumes, les tècniques amb nitrogen líquid, els jocs de textures i una nova manera d'emocionar a través de la cuina. Però Catalunya és tan forta gastronòmicament parlant que, malgrat la força de la revolució que va protagonitzar, no va renunciar mai a la seva cuina tradicional, ni a la cuina dels seus avantpassats. I totes dues, la de sempre i la fruit de la revolució, van coexistir i, de fet, coexisteixen encara avui, plenes, riques, fortes i duradores. En gastronomia, els catalans també tenim un dels trets distintius de la nostra essència i que constitueix en debatre'ns permanentment entre el seny i la rauxa. El seny ancestral d'una cuina i d'una cultura culinària sòlides, de marcada personalitat i fonaments, i la rauxa que provoca l'explosió d'un talent col·lectiu llargament contingut, capaç de transformar absolutament el passat amb noves filosofies, tècniques i gustos. Però la natura de les coses sempre s'imposa i després del terrabastall de la tempesta retorna sempre a la calma i amb ella la coexistència de dues maneres de veure la cuina. Llavors, la tradicional ha evolucionat i la revolucionària s'ha assossegat. Aquesta circumstància és el que va portar a l'Acadèmia Catalana de Gastronomia i Nutrició fa 3 anys a desdoblar el Premi Nacional i honorar separadament la cuina nacional, la cuina tradicional i la cuina d'autor. Perquè en realitat és com si tinguéssim dues cuines en una mostra de la força i riquesa alimentària del nostre país. Catalunya
Gastronòmicament parlant, va somoure les arrels culinàries del món. I això us demano que no ho oblidem mai. Ans al contrari, ens hem d'enorgullir i compartir-ho. Han passat ja alguns anys de tot això i no defallim. Seguim sent una cuina de referència mundial, amb una excel·lent perspectiva de futur. Arreu del territori tenim un planter excepcional de professionals, tenim una joventut preparada, entusiasta, creativa i valenta, una generació que ja està agafant el relleu per demostrar que la cuina catalana continuarà molts anys entre les millors del món. Convé recordar sovint que això que he explicat especialment, quan caiem amb la tentació de relativitzar el que hem fet i aconseguit o de mirar-nos a nosaltres mateixos amb inseguritat i injusta modèstia. Escolteu, la gent ve a Catalunya per moltes coses. La gent ve a Catalunya per la nostra història, per la natura, per l'arquitectura, per la salut o per la qualitat de vida. Ve per moltes coses, però també ve a menjar. També ve a menjar i a gaudir de la nostra cuina. I en un percentatge molt alt, el millor record que s'enduen de la nostra terra és la nostra gastronomia. I ara, precisament, arribem al tema del que us volia parlar avui. Les acadèmies venim del més remot dels temps. Venim de lluny, perquè les acadèmies les va concebre i crear Plató com a centres de cultura, estudi, generació de coneixement, d'anàlisi i de reflexió. I és per això que també és la nostra feina plantejar dubtes i promoure debats que ajudin a sacsejar hàbits i consciències. En aquest sentit, avui m'agradaria compartir amb vosaltres una reflexió. Jo em pregunto, per què tan sovint els catalans tenim dificultats per reconèixer amb naturalitat allò que fem bé? Per què actuem com si ens ho haguéssim de fer perdonar? Ens costa exercir una autoestima serena. Ens incomoda dir que excel·lim. Sembla que dient-ho haguem d'ofendre l'altre i llavors ens retraiem. Sembla que quasi ens avergonyim. Em dol especialment perquè la gastronomia és, sens dubte, un dels àmbits on podem sentir-nos legítima i públicament orgullosos. No vull entrar en altres matèries. No vull entrar en altres matèries perquè no em pertoquen, però gastronòmicament parlant segueixo preguntant-me com és possible que encara acceptem debatre l'altíssim nivell de la nostra gastronomia comparant-la amb la de qualsevol altra? I fixeu-vos bé que dic qualsevol altra. A mi m'ho pregunten sovint i defujo cordialment el debat somrient i dient que hi ha coses i magnituds que no es poden comparar. No us deixeu enganyar. Ells saben que no és comparable. Catalunya té una marcada personalitat culinària pròpia, molt difícilment igualable. Som al nivell de les grans cuines del món i això ho hem de viure no amb arrogància, sinó amb naturalitat i confiança, perquè és així, senzillament. Hem d'aprendre a mirar-nos amb una autoestima madura, tranquil·la i conscient del que representem gastronòmicament al món, a no abaixar la cara, a no caure en falses modèsties i, en cap cas, acceptar comparacions i debats mancats de tota lògica, proporcionalitat i sentit. No m'estendré més, però l'Acadèmia havia de posar aquest debat sobre la taula. Un dels lemes que la Generalitat de Catalunya i les entitats que vam compartir l'honor d'aconseguir que el nostre país fos nomenat Regió Mundial de la Gastronomia 2025 vam estendre arreu del món deia Catalunya, la millor cuina del món. I no ha passat res. No hi ha hagut cap escàndol. Ningú ho ha contradit ni qüestionat. Ningú s'ha ofès. Ha estat admès amb absoluta naturalitat perquè és veritat. És una realitat acceptada mundialment. Per tant, des de l'Acadèmia us encoratjo a manifestar sempre cordialment, però amb orgull, que Catalunya és la millor cuina del món. I si per costum o caràcter no gosem fer-ho, acceptem com a mínim que Catalunya és una de les millors cuines del món. No vull acabar sense agrair a la Generalitat de Catalunya i a la Diputació de Barcelona com a institucions públiques i a Foment del Treball, Veolia i CaixaBank com a entitats privades que formen part de la nostra societat civil el seu suport permanent a la nostra activitat. Sense ells, aquesta gala no hagués estat possible.
Moltes gràcies també al nostre estimat grup de patrocinadors que formen el Club d'Empreses i que trobareu al llibret que teniu a la taula. També a l'equip humà, que ha treballat incansablement perquè aquesta nit sigui reeixida i puguem gaudir d'un inoblidable vespre gastronòmic. Finalment, pot ser que algú pensi que m'he deixat quelcom al tinter i no he esmentat alguna persona, fet o circumstància. No us preocupeu, tindré oportunitat d'ocupar-me'n abans, no pas acabi aquest vespre. Però aquesta nit només us demano que celebrem molt més que uns premis. Celebrem una forma d'entendre la vida, el territori, el producte i el saber fer. Celebrem una cuina que ens representa fermament arreu del món. Acceptem amb orgull que tenim la millor cuina del món i, per favor, gaudim-la, defensem-la i continuem estimant-la. Bon sopar a tothom i gaudiu d'aquesta meravellosa nit, ja quasi d'estiu, perquè sento tronar i demà ve pluja. Gràcies. Comencem el lliurament dels premis d'aquesta vetllada i ho fem amb el Premi Cap de Sala 2026. Convidem a pujar a l'escenari a la senyora Rosa Mayordomo, vicepresidenta de l'Acadèmia, i a l'honorable senyor Òscar Ordeig, conseller d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, per tal de fer entrega del Premi Cap de Sala 2026. I mentre van pujant, deixa'm dir, Antoni, que bo que estava aquest brioix i que bona aquesta Royal d'espàrrecs. Meravellós. Bé, el Premi Cap de Sala va néixer l'any 2018, amb la voluntat de reconèixer una figura essencial dins de l'experiència gastronòmica perquè és aquella persona que acull, acompanya i cuida el client perquè cada àpat sigui únic. La guardonada d'enguany va iniciar el seu camí en la gastronomia gairebé per casualitat. Tenia 23 anys, li van proposar gestionar un bar de vins. Aquell repte la va portar a formar-se com a sommelier i a descobrir una vocació que ja no ha deixat mai. Anys més tard es va incorporar al negoci familiar, fundat pels seus pares. Fa 17 anys que treballa al costat dels seus germans, mantenint viu l'esperit de casa i assumint el relleu del seu pare amb molta sensibilitat i determinació. Ha convertit el tracte humà en una de les claus del seu èxit. De manera que el Premi Cap de Sala 2026, en reconeixement a la seva trajectòria i dedicació com a cap de sala del restaurant La Granja Helena, és per a Patricia Sierra. Això va començar sent una granja, el meu pare estava darrere el taulell, la meva àvia estava a la xarcuteria, després va començar a treballar les meves tietes, el meu pare es va casar, va començar la meva mare aquí i la meva mare cuinava molt bé i aleshores van començar a fer cuina. Però, clar, fa 30 anys no teníem cuina aquí, o sigui, era ma mare que cuinava a casa i nosaltres baixàvem les cassoles i cada vegada l'hem donat més importància a la cuina. Autodidacta total i ara, de fet, segueix cuinant i és una passada. Mon pare és una persona molt inquieta amb el producte, amb el vi, amb el servei, amb tot, no? Hem tingut bons mestres, en general. Jo havia treballat en diversos llocs i després mon pare ja estava pensant en la jubilació i em va dir, a veure, tu ets com la peça que faltes de l'engranatge perquè els teus germans ja estan aquí. Si vols venir, doncs aquí t'esperem. Era un repte perquè substituir el meu pare, que era ell aquí, l'ànima del local, doncs sempre és un repte, però molt bé, la veritat. Jo tinc un germà a la cuina, el Borja, el Guille, que està fora també amb mi,
I després la meva tieta, que porta tota la vida treballant aquí i és part essencial de l'equip. I després un equip que fa molts anys que està amb nosaltres i que també són família. Part de l'èxit és cuidar la gent, ser empàtic, ser espontani i natural, no? I al final aquí és un lloc on la gent ve molt sovint i que al final és com el seu moment, no? I això ho dic perquè ens ho diuen, no? I ens ho verbalitzen, que en un moment en què està tan deshumanitzat tot, es valora molt aquest caliu, aquest tracte proper, aquest servei més proper. Vaig sorprendre moltíssim, la veritat. O sigui, estic contenta perquè penso que hi ha molta gent que té restaurants així, no? Com el nostre, més informals o més modestos i que fan una feina espectacular. Guai. Demanem a Patrícia Sierra, Premi Cap de Sala 2026, que s'acosti a l'escenari per tal de recollir aquest premi tan merescut. Ja la tenim aquí, guanyadora del Premi Cap de Sala 2026, Patrícia Sierra, de la Granja Helena, i que rep del conseller Ordeig el guardó que l'acredita com la guanyadora i la fotografia que immortalitzarà aquest moment. Moltes gràcies, moltes felicitats. Segueixin gaudint del sopar i de seguida continuem amb el lliurament de premis. Fins ara. Després d'aquest segon plat, passem a conèixer ara el Premi Revelació 2026. Demanem la presència a l'escenari de la senyora Carme Ruscalleda, vicepresidenta de l'Acadèmia Catalana de Gastronomia i Nutrició, i del senyor Rafael Villaseca, president de Veolia Espanya, empresa patrocinadora oficial de l'acte per realitzar l'entrega del Premi Revelació 2026. El Premi Revelació 2026 reconeix aquells joves cuiners que amb talent i amb una mirada pròpia contribueixen a renovar la gastronomia catalana. La guardonada d'aquest any va descobrir ben aviat la seva passió per la cuina, marcada pels records familiars i per la influència de la seva àvia Antònia. Formada a l'ESOP i a l'Escola de Pastisseria del Gremi de Barcelona, va assumir, juntament amb la seva parella, el repte de fer créixer el restaurant Mare de la Font a Solsona. Amb una cuina arrelada al territori, als productors locals i a la tradició catalana i de muntanya, ha consolidat una proposta honesta, de país i contemporània. El Premi Revelació 2026, en reconeixement a la seva sensibilitat, professionalitat i dedicació com a xef del restaurant Mare de la Font, és per Laia Coma. El restaurant es diu Mare de la Font perquè aquí hi ha la font, la Mare de la Font, que era antigament la font que proveïa de les fonts de Solsona. Era molt habitual, i ho és a dia d'avui encara, que la gent vingués al parc a berenar, a passar el diumenge, i al principi va començar així, com una guingueta. I llavors aquí hi ha hagut amb els anys diferents llogaters, fins que nosaltres, doncs això, el 2018, vam tornar a començar, no? Perquè clar, eren tot parxes, no? I ja van voler una cosa més sèria. Jo soc de Cornellà, la meva passió per la cuina no ve d'una tradició familiar. De fet, a la meva família no hi ha ningú que s'hi dediqui, però tenia una àvia, la tinc, de fet, que està viva, l'àvia Antònia, que sí que és veritat que era una cuinera excepcional. Llavors, jo cada dia hi dinava. Ella tenia allà el seu receptari, era l'Ignasi Domènech. Me n'adonava que a mi el que m'agradava era cuinar, que jo anava a la FNAC i jo m'anava a la secció de llibres de cuina, no? Llavors has de tancar una mica aquest d'això de dir-li als pares. La meva mare volia que fes una carrera, el meu pare és autònom des que té 14 anys i no volia el mateix per la seva filla. Vaig estudiar a l'Escola de Restauració i Hostalatge de Barcelona. Allà vaig conèixer el Roger l'últim any i ja vam decidir amb el Roger, molt joves, jo tenia 21 anys i el Roger 23, que vam decidir pujar a Solsona, perquè això ho portaven els seus pares,
és concessió municipal, els seus pares ja jubilaven i hem après aquí. Vull dir, nosaltres no venim del típic currículum de cuiner, cuinera, que ha fet pràctiques als millors llocs, que tots es coneixen. Nosaltres estem aquí apartats i hem fet una carrera diferent, la nostra, a la nostra manera. Teníem clar on érem, aquí és cuina catalana de muntanya, sabia el que volíem fer i on érem. Jo la veritat que a Solsona em vaig sentir acollida. Vull dir, de seguida vaig veure que era el meu lloc. Per mi aquest premi és el millor, que evidentment el millor que em podien donar. Vull dir, és increïble, fent-ho m'ho crec. Que és un premi en reconeixement no només a fer una cuina ben feta, que això ja és un orgull, però sobretot a mi el que em fa moltíssima il·lusió, que és per fer cuina catalana. Laia Coma, a l'escenari, sisplau, per rebre el Premi Revelació 2026. Moltes felicitats. Sí, veniu una miqueta més cap aquí, sisplau. Si sou tan amables, aquí. I aquí està. Moltes felicitats a Laia Coma per Premi Revelació 2026 de l'Acadèmia Catalana de Gastronomia i Nutrició. Gràcies, moltes felicitats, Laia. Gràcies, senyor Vilaseca. Moltes felicitats, gràcies. Gràcies, Carme Ruscalleda. I a continuació lliurem el Premi Néstor Luján de Periodisme Gastronòmic. I per això convidem els membres del jurat del Premi que ens acompanyin a l'escenari. Tacho Benet, Anna Godó, Eduardo Mendoza, Ferran Rodés, Valentí Roqueta, Pau Salvat, Mònica Terribas, Helena Yepes i Patrici Tixis, i en presència seva, el senyor Eduardo Mendoza, president del jurat, llegirà l'acte de proclamació del Premi. Demanem als membres del jurat que es vagin acostant, si us plau. Òbviament, tots són importants, però tenim el president del jurat que llegirà l'acte de proclamació del Premi Néstor Luján de Periodisme Gastronòmic. Endavant, senyor Mendoza, quan vulgui. L'1 de març de 2022 es va commemorar el centenari de Néstor Luján, escriptor, periodista i fundador de l'Acadèmia Catalana de Gastronomia i Nutrició. El premi que porta el seu nom reconeix aquests professionals que contribueixen a divulgar i prestigiar la gastronomia catalana. El jurat del Premi Néstor Luján de Periodisme Gastronòmic 2026 ha acordat concedir per unanimitat el guardó d'enguany a la periodista Trinitat Gilbert i Martínez pel conjunt de la sèrie d'articles Els aliments que mengem al detall. Deixeu-me acabar. A través d'aquest treball, publicat durant l'any 2025, l'autora ofereix una mirada rigorosa i divulgativa sobre diversos productes emblemàtics de la gastronomia catalana, apropant al gran públic el coneixement dels productes, el territori i els oficis vinculats a l'alimentació. Vaig estudiar periodisme i vaig començar en aquesta mateixa casa, en el mateix lloc on ens trobem ara, a escriure sobre viatges. Ja va ser la meva primera feina, era una revista que es deia Descobrir Catalunya, en el qual en cada viatge l'apartat important era la gastronomia. La directora general en aquell moment, que era la Marta Lorés, és la que va pensar, va idear de fer una revista que es deia Cuina, en la qual jo vaig fer la direcció. L'Acadèmia ha triat un premi en concret que és en el que parlo dels aliments, en el que explico històries de tots els aliments, des de l'origen fins que arriba a la taula, les propietats nutricionals, el conreu que se'n fa a Catalunya.
Per mi, escriure sobre gastronomia és escriure sobre la cultura catalana, és escriure sobre la nostra llengua, és defensar-la, és lloar-la, perquè tenim una gastronomia que, evidentment, agafa molts més àmbits, que va més enllà del que és una taula parada i un plat per menjar. La gastronomia és economia, la gastronomia és política, la gastronomia és societat, la gastronomia ho és tot. I en aquesta lluita meva per la cultura catalana, la gastronomia té un paper molt important per a mi. Els reportatges es fan en equip. Jo compto amb una cap que és la Rosa Rodon, amb una altra cap que és el Xavier Cervantes, amb un equip d'infografia amb què treballem conjuntament tots els reportatges. Vull dir, el signo jo, els textos són meus, però al darrere hi ha tot un equip que treballem. En el món del periodisme ningú no treballa sol, tots estem en equip, tots estem connectats. Em fa molta il·lusió rebre'l. Per mi el premi és un premi per a tota la redacció del diari Ara. Doncs moltes felicitats per fer entrega del Premi Néstor Luján de Periodisme Gastronòmic. Demanem que pugin a l'escenari el senyor Jaume Masana Ribalta, membre de l'Acadèmia, i la senyora Lluïsa Moret, presidenta de la Diputació de Barcelona. Si són tan amables de pujar a l'escenari per poder lliurar aquest premi de periodisme gastronòmic que el jurat ha concedit a la guanyadora, la Trinitat Gilbert, a la que demanem també que ens acompanyi per rebre el guardó, la periodista gastronòmica del diari Ara, companys. Moltes felicitats. Moltes felicitats a Trinitat Gilbert, periodista gastronòmica del diari Ara, pel Premi Néstor Luján de Periodisme. Molt merescut. Una mica més cap aquí. Molt bé. Moltes felicitats. Gràcies, enhorabona. I per cert, recordar que a la sortida rebreu tots un llibret com aquest que tinc a les mans. És un exemplar especial dedicat a tots els guardonats dels Premis de l'Acadèmia d'aquest any. En aquesta publicació a dins també hi trobareu un codi QR a partir del qual podeu accedir a tots els articles gastronòmics de la periodista Trinitat Gilbert, els aliments que mengem al detall, els articles que ha publicat el diari Ara. Seguim amb el sopar. De seguida tornem amb més premis. Som-hi. Bé, doncs després d'haver gaudit d'aquest bou de mar madurat, que estava boníssim, i després d'haver conegut ja també els primers premis, parlem ara del Premi Nacional de Gastronomia 2026, que presenta novetats perquè reconeixerà una doble vessant de la cuina de casa nostra, de la cuina catalana. Cuina d'autor i cuina tradicional. Sí, ho ha dit abans Joan Font, el president de l'Acadèmia. Catalunya és un territori capaç de combinar tradició, innovació, arrelament i creativitat. I, per tant, pertanyent a la millor cuina del món, és normal que l'Acadèmia pugui trobar, amb aquests dos reconeixements, persones, professionals, restaurants, que destaquin en les dues expressions de la gastronomia catalana que conviuen i que es complementen. Preservar el nostre patrimoni gastronòmic i continuar innovant són pilars fonamentals per continuar sent un referent al món. I per anunciar els guanyadors del Premi Nacional de Gastronomia d'autor i també el Premi Nacional de Gastronomia Tradicional, demanem que pugi a l'escenari la Cristina Cabanyes, secretària general de l'Acadèmia Catalana de Gastronomia i Nutrició. Molt honorable president de la Generalitat, Salvador Illa i Roca, autoritats, senyores i senyors. Durant el primer quatrimestre d'enguany, l'Acadèmia Catalana de Gastronomia i Nutrició ha celebrat les votacions corresponents als Premis Nacionals de Gastronomia 2026, seguint el protocol establert. El recompte de vots emesos pels acadèmics numeraris ha estat verificat per la Junta Directiva i custodiat per la secretària general fins al dia d'avui,
moment en què es fan públics els resultats. Tinc l'honor, com a secretària general de l'Acadèmia, d'anunciar que el Premi Nacional de Gastronomia Tradicional de 2026 reconeix enguany una trajectòria extraordinària vinculada a la defensa de la cuina tradicional catalana, del producte i del territori. Vinculat al Mòtel de l'Empordà, des de la seva inauguració l'any 1961 i hereu del mestratge de Josep Mercader, el guardonat ha convertit aquest establiment en un dels grans referents de la gastronomia catalana. El Premi Nacional de Gastronomia Tradicional 2026 és per el senyor Jaume Subirós, propietari del restaurant Mòtel Empordà de Figueres. L'Hotel Empordà va obrir el 4 de juny del 1961. El senyor Mercader, que era el director de l'Hotel Empordà, va venir a trobar el meu pare i li va dir poder aquest noi podria venir de Botones quan acabés el col·legi. I llavors jo vaig començar a treballar just a acabar el col·legi. No tenia sou, no podia treballar, evidentment, però tenia propines, que eren moltes. Llavors vaig fer cuina, vaig fer menjador també, i llavors l'any 69 vaig marxar d'aquí per anar a inaugurar el Madral Park, que és aquest hotel que va crear el senyor Mercader. El 69 llavors anar al gran restaurant de referència a Barcelona, que era el Glacier. Després de passar-hi una temporada allà, vaig passar cap al Finisterre, a Barcelona. Llavors vaig fer el servei militar, vaig tornar a treballar amb el senyor Mercader en 1972 i llavors allà és com començo a sortir amb l'Anna Maria, que és la filla del senyor Mercader, i tenim el casament el 74. 79 mor el senyor Mercader i en cau tot aquest món de l'Hotel Empordà i de la Madral Park a sobre. Tenim dos fills, l'Albert i en Jordi, més tard ve la Sílvia i molt més tard ve en Lluís. Els tres nois estan amb nosaltres i la filla no està amb nosaltres però no està contra nosaltres. Nosaltres hem seguit, jo sempre dic, l'escola que es va ensenyar el senyor Josep Mercader. Aquesta innovació a la cuina catalana. És un creador nat, un home que tenia cura de tot el producte que hi havia a la temporada i a més feia producte de temporada. I aquesta evolució de la seva cuina ha sigut per mi genial. És que solament anar al mercat t'incites, no? Veus que no? Ara els primers són que hi ha a la temporada, coi, hosti, hi ha els primers espàrrecs, hi ha els primers pesos, la múrgola. Hosti, això t'excita voler fer una cosa més, no? Si una cosa la fas molt de temps, diuen clàssic o tradicionalista, i l'altra és cuina moderna. Jo crec que tenen cabida totes les cuines. Hi ha una cuina que és la bona, que és la que ja ha d'existir i és la que ha de perdurar. Jo dic sempre a tot el nostre equip, cuina, menjador, recepció, tots, dic, petits detalls, grans conseqüències. Doncs cuidem els petits detalls. L'actitud de rebre, l'hospitalitat que s'ha de donar, és importantíssim per mi. I a partir d'aquí funciona tot l'altre. A més, la paraula ja ho diu, restaurador, estàs restaurant aquelles persones, que puguin menjar, que puguin gaudir. Fem una feina a la societat important, no? El Premi Nacional de Gastronomia d'Autor 2026 reconeix enguany una trajectòria marcada per la creativitat, el rigor i una mirada profundament personal sobre la cuina catalana contemporània. Format en l'entorn del restaurant Sant Pau i amb l'experiència en altres grans cases de la gastronomia, el guardonat ha construït un llenguatge culinari propi, basat en el producte, la tècnica i una interpretació contemporània de la tradició mediterrània. La seva trajectòria, consolidada especialment al restaurant Moments de Barcelona, l'ha convertit en una de les veus més personals i reconegudes de la gastronomia catalana actual. Amb aquest guardó, l'Acadèmia vol reconèixer una trajectòria en constant evolució, compromesa amb l'excel·lència i amb la projecció de la cuina d'autor. El Premi Nacional de Gastronomia d'Autor 2026 és pel senyor Raül Balam i Ruscalleda. La professió de cuiner em va venir gràcies a un càstig.
perquè jo era molt mal estudiant i vaig decidir plegat deixar els estudis. L'avi, el pare de la mare, va dir fiquem-lo a treballar, treballant a la carnisseria, el nen s'espantarà i ens demanarà un altre cop tornar a estudiar. I els hi va sortir el tiro per la culata. A mi el que em sortia sempre bé, el que m'agradava més era la plàstica. El treballar amb les mans a mi em fascina, em realitza molt. Embolcallar canelons, el desossar pollastres, tindre tot aquest art, el fer croquetes, el preparar verús. Em sentia realitzat i a més em donaven calarons. Però quan vam tancar aquest negoci entro a formar part d'aquest univers Sant Pau, que ja ajudava, perquè els fills de cases, de restaurants, ajudem sempre. Si faltava el de la pica, doncs anaves a ajudar el de la pica. I tant jo com la meva germana vam créixer amb una cuina. Començo des de baix, com hem començat sempre a casa. Vaig començar a la partida de peixos i em vaig passar tot un estiu que em van tenir escatant peix. I mica en mica doncs, vaig anar pujant graons en aquesta empresa i el 2009 doncs, se'm proposa venir a moments com a cap de cartell, per dir-ho d'una manera. I ja anem cap als 17 anys que estem aquí ja. I ara jo no entendria la meva vida sense la vida d'un restaurant. Sense la gastronomia totalment no, perquè m'agrada, disfruto cuinant a casa meva, però m'agrada també formar part d'un ofici que ven felicitat quan els altres fan festa, i això és meravellós per mi. Encara dic, no m'ho crec, és una cosa que, clar, quan se'm va dir això, clar, primer et quedes una mica parat, però llavors penses, ostres, és que fa molts anys que t'hi treballes i que te dediques i que defenses. Normalment a mi m'agrada molt i ens agrada molt defensar primer el territori i la cultura que ens envolta. Jo sempre dic que un país el coneixes, sobretot quan ens venen clients estrangers aquí, s'emporten un tros de la nostra cultura, perquè un país el coneixes pels seus museus, pels seus edificis, però el recordes per lo que has menjat. O sigui, coneixes una societat pel que menja, per com són els mercats i com són els plats que es preparen. I aquí som molt defensors, sobretot en moments d'aquests plats locals. Ara en el menú, el plat principal de peix és un suquet de pescadors, a ras, sense floritures. Clar, quan els sortim a emplatar, perquè els sortim a emplatar els expliquem la història del suquet, per què era el suquet, i que mai tenia el mateix gust perquè mai era el mateix peix, perquè normalment es cuinava a les barques aquest suquet i es feia servir el peix que no vendrien a plaça. Créixer entre fogons és una sort. O sigui, jo sempre dic que m'he format a la Universitat del Sant Pau perquè al final m'han ensenyat totes les tecles de lo que és un negoci. Mira, justament aquest any fa 30 anys que em dedico a l'hostaleria. Doncs per lliurar els Premis Nacionals de Gastronomia 2026 demanem la presència a l'escenari del president de l'Acadèmia, el senyor Joan Font, i del molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, el senyor Salvador Illa i Roca. Sisplau, a l'escenari. I en primer lloc es lliurarà el premi a Jaume Subirós, ànima i propietari del Motel Empordà, i a continuació, i tot seguit, es lliurarà el premi a Raül Balam, cuiner i copropietari del restaurant Moments de Barcelona. Senyor Subirós. Jaume Subirós, Raül Balam, sisplau, si es poden anar acostant a l'escenari per tal de recollir els Premis Nacionals de l'Acadèmia Catalana de Gastronomia i Nutrició 2026. Cuina tradicional, cuina d'autor. Si es poden situar una mica a la zona central. Molt bé. Perfecte. Moltes felicitats. Enhorabona, Jaume Subirós i Raül Balam. Moltes felicitats, gràcies.
Seguim endavant. I ara... Senyor Joan Font, si es vol quedar a l'escenari un momentet, si us plau. Sí, perquè arriba el moment de lliurar un premi que porta un nom, de fet és un adjectiu especial, que certament fa honor a allò que lliurarem immediatament. Lliurament del Premi Especial de l'Acadèmia 2026. Li demanem al president de l'Acadèmia, Joan Font, que desvetlli qui rep aquest Premi Especial. Especial del president, que concedeix anualment l'Acadèmia, era especialment estimat per Carles Vilarrubí. És un guardó que ell decidia personalment i no comunicava fins que just abans de la gala el compartia amb la seva taula directiva. Malauradament, aquest any, el seu inesperat traspàs ens ha privat d'aquest moment íntim. Malgrat tot, jo sé quina havia estat la seva decisió i probablement el més natural seria respectar-la i procedir segons la seva voluntat. Però també estic convençut que ell entendrà perfectament el que avui faré, perquè ell sempre deia, el Joan Font, deixeu-lo estar. Ell sempre acaba fent el que vol, amb aquell punt d'afectuosa ironia seva tan pròpia. Doncs avui també faré allò que crec honestament que correspon. En primer lloc, vull tenir un sentit record pels acadèmics que ens han deixat aquest darrer any. Un any que ha estat per aquesta acadèmia veritablement tràgic. Joan Uriach, Paco Soler Parellada, Jorge Linati, Rafael Soriano, Bartolomé Oliver, el comte de Sert i, evidentment, Carles Vilarrubí. Estimats amics, us portarem a tots vosaltres sempre al cor. Per tots vosaltres, amics, una abraçada amb la seguretat que algun dia, en un altre temps i en un altre lloc, ens tornarem a trobar i a compartir taula. En segon lloc, dir-vos que he decidit, malgrat el que s'espera i s'ha anunciat pel lliurament d'aquest guardó, no glossar la figura del nostre traspassat president i amic Carles Vilarrubí. No ho faré perquè la riquesa de la seva vida i la importància de les fites que va aconseguir són inabastables i, a més, prou conegudes. Carles Vilarrubí, però, podem dir breument que va tenir una vida realment activa, i més si tenim en compte que va estar vinculat a molt diversos projectes empresarials, institucionals, socials i esportius públicament coneguts, i que el van portar inclús a ser guardonat amb la Creu de Sant Jordi, la més alta distinció del nostre país, en reconeixement a la seva activitat en favor de la nostra societat. Qui va ser, ho sabem tots, i la seva història forma part de la nostra memòria col·lectiva. Per tant, no fa falta glosses. Ara bé, sí que us voldria recordar que en el seu darrer gran èxit va ser presidir i impulsar una etapa de renovació i projecció de l'Acadèmia, consolidant els premis nacionals i reforçant el paper de l'entitat com a institució de referència en defensa i divulgació del patrimoni gastronòmic català. Quan va esdevenir-ne president, com tantes vegades durant els anys que vam compartir la vida, em va demanar que l'acompanyés en el nou projecte. I una vegada més, junts, vam viure moments inoblidables. Us podria explicar incomptables anècdotes i vivències, però m'agradaria dir-vos que els 35 anys de la nostra amistat se m'han fet terriblement breus. Ens van unir moltes coses, però la gastronomia va ser sempre un lligam indissoluble que ens va portar a compartir centenars de taules i experiències arreu del món. A vegades, la vida juga amb nosaltres i després d'haver-nos fet mal o arrabassat algú estimat, ens acluca un ull, tot deixant-nos un petit detall, una petita juguesca que ens indica qui mou els fils de l'existència. Són petits equívocs, petites anècdotes sense importància, que malgrat tot ens fan esbossar un somriure barrejat amb tristesa i record. Ho dic perquè la meva amistat amb Carles Vilarrubí no va ser lineal, sinó que es podria qualificar de circular. Curiosament, quasi de manera irònica, va començar i va acabar al voltant d'una taula al mateix lloc.
L'any 1991, en unes circumstàncies que no venen al cas, ens va presentar Joaquim Jubert, que avui tinc la sort que està per aquí. Després de demanar-me si ens podíem veure urgentment per parlar amb un amic seu d'una qüestió delicada de la que se n'havia d'ocupar urgentment l'endemà, ens vam veure. Era un diumenge d'hivern, un vespre fred, plujós, i ens vam trobar els tres per comentar la situació i decidir què es podia fer. Es van prendre les decisions correctes i tot va anar i acabar bé. Carles Vilarrubí, esplèndidament agraït, perquè sempre ho era, ens va convidar uns dies després a sopar a Via Veneto. Aquell vespre ens vam asseure en una taula rodona al fons de la sala, al costat de la finestra. Va ser el principi d'una història d'amistat i fidelitat mútua que us asseguro no ha acabat ni acabarà mai. La vida ens va portar per molts camins i moltes situacions de tota mena, sempre amb la sensació de que quedaven encara moltes coses per fer i un futur molt llarg per compartir. Però el destí va decidir que la nostra relació seria relativament breu, circular, i acabaria abruptament al mateix lloc on havia començat. La darrera vegada que ens vam veure va ser una nit de divendres, el dia abans d'ingressar a la clínica de la qual ja no en sortiria. Res feia pensar el que acabaria passant. El vaig veure bé, potser una mica cansat, però res anormal, i ens va convidar a la seva estimada Sol i a mi a sopar. No plovia, però encara feia fred i amenaçava pluja, com al principi de tot, com el dia en què ens vam conèixer. Vam sopar una altra vegada a Via Veneto, a la mateixa taula, i sense pensar-ho, ell i jo ens vam asseure als mateixos llocs. En aquell entorn immutable que només existeix a Via Veneto, la vida semblava voler-nos deixar clar discretament que el cercle s'havia tancat. No me'n vaig adonar, però va ser com si el temps sabés que tot s'havia d'acabar. Ara només resta el record, i sovint, quan penso en ell, em venen al cap uns versos de Miquel Martí i Pol, escrits quan va perdre una persona propera molt estimada, i que diuen: em costa imaginar-te absent per sempre. Tants records de tu se m'acumulen que ni deixen espai a la tristesa i et visc intensament sense tenir-te. Descansa en pau, vell amic, ens tornarem a veure i a sopar plegats. No en tinguis cap dubte, encara que ben segur no serà a Via Veneto. Per tant, en record de 35 anys d'amistat, de lluites i fites guanyades, de fidelitats mútues, i en nom propi i en el d'una acadèmia que li deu en bona part, en gran part, la seva fortalesa actual, he decidit, amb la conformitat unànime de la Junta Directiva, que d'ara en endavant el Premi Especial del President passi a denominar-se Premi Especial Carles Vilarrubí, i que el guardó d'enguany sigui, òbviament i amb infinit agraïment, per a ell. Com veieu, no m'havia deixat res al tinter. Moltes gràcies per acompanyar-me en un dia tan difícil i ser tots vosaltres aquí. Gràcies, Joan Font. Estem realment molt tocats després d'escoltar aquestes paraules emocionants. Demanem ara que pugi a l'escenari el senyor Ramon Ajenjo, tresorer de l'Acadèmia, i el senyor Josep Sánchez Llibre, president de Foment del Treball, per fer entrega del Premi Especial de l'Acadèmia 2026 a Carles Vilarrubí a títol pòstum. Recull la seva filla Carlota Vilarrubí. Carlota, si et vols acostar per dirigir-nos unes paraules.
Molt honorable president, president de l'Acadèmia, autoritats, patrocinadors, amics i amigues, bona nit a tothom. M'agradaria començar aquestes breus paraules agraint, en nom de tota la meva família, aquest reconeixement al meu pare, Carles Vilarrubí. Per nosaltres és especialment emotiu, ja que l'Acadèmia va ser un dels seus darrers grans projectes. Per al nostre pare, la gastronomia no era només cultura o excel·lència. Era una manera d'entendre el país que tant estimava, de reunir i apropar persones, de celebrar la vida, qualsevol dia i sense motiu. Per aquells que el coneixíeu bé, estareu d'acord amb mi, era un senyor ben presumit. Aquesta fotografia li agradava molt, a mi també. Captura una imatge del meu pare molt quotidiana i molt pròpia d'ell. Aquest gest lent i delicat que tenia d'extendre el tovalló per posar-se-la sobre les cames i se la pujava ben bé fins a la cintura. Com si no hi hagués pressa, com si tingués tot el temps del món per seure amb tu a taula, per compartir records, converses, celebracions i, en el meu cas, alguna renyada de tant en tant. Perquè la gastronomia té aquesta força extraordinària, convertir una taula en un espai de memòria, de trobada i de complicitat. Molts dels grans records que en dic amb el meu pare han estat al voltant d'una taula. Finalment, m'agradaria fer extensiu l'agraïment en nom de tots els premiats d'aquesta nit. Cadascun d'ells, cuiners, restauradors, caps de sala i periodistes, contribueixen a fer més gran la gastronomia catalana, des del talent, l'esforç, l'exigència i el compromís amb la qualitat. Moltes gràcies a tots ells per mantenir viu aquest esperit. Aquest és, sens dubte, el millor homenatge que podem fer al meu pare. Bona nit i moltes gràcies. Moltes gràcies, Carlota, per les teves paraules, per haver compartit amb nosaltres la teva emoció en la nit en què heu rebut el primer premi especial a partir d'ara Carles Vilarrubí, segons la decisió que ens ha explicat el president de l'Acadèmia, Joan Font. M'agradaria des d'aquí enviar una fortíssima abraçada a la seva esposa, a la Sol d'Aurella, al seu fill, Edu, que em sembla que està per aquí, Edu Vilarrubí, a la seva filla Sol Vilarrubí, a la seva germana Conxa, que ens acompanya un any més, i als seus nebots, el Ferran i la Irene. Gràcies. Seguim, que és una nit carregada d'emocions, amb moltes dificultats en aquest moment també per continuar per l'estima que tots plegats teníem pel Carles. Però em sembla que també tenim un moment molt sentit, amb una música fantàstica que de seguida tindrem oportunitat d'escoltar, una música que li encantava, li agradava moltíssim al Carles Vilarrubí i que què millor en aquest moment en què se li està lliurant a títol pòstum aquest reconeixement que tots plegats la puguem compartir. Així que... La música i l'emoció faran un bon maridatge. I tant que sí. Porto amb mi les coses que em vas dir. El teu amor, el meu verí, una part de tu em floreix a dins. El teu amor, el meu destí. Soc feliç, prop del perill. No
m'escapo sempre porto un tros d'ahir i un altre cop m'escapo. Van plorant els núvols grisos i ens fan enyorar el bon temps, el record del que vam ser, que tot se'n vagi a la merda. Recordo que t'ho vaig dir, que seria millor així, no sé res però m'ho vull creure, que al final sé decidir si en el fons som la veritat de tot el que ens ha passat, som la sort de ser aquí. Tan estrany i tan bonic, entre el miracle i el desastre on vivim, cel de llums per fer-te feliç, brilla la nit i ho fa per tu perquè ets aquí. Tan estrany i tan bonic, entre el miracle i el desastre on vivim, cel de llums per fer-te feliç, brilla la nit i ho fa per tu perquè ets aquí, segur que sí. Sempre porto un tros d'ahir i un altre cop m'escapo, i un altre cop m'escapo, sempre porto un tros d'ahir i t'estimo molt, i t'estimo molt, tots t'estimem molt. Bé, doncs després d'aquest moment emocionant, gràcies Carles per tant, amb totes aquestes imatges sobre la trajectòria, el recorregut vital del Carles Vilarrubí, després de la intensitat d'aquest moment que hem viscut avui aquí en aquesta vetllada de reconeixement a la gastronomia que ell tant estimava, de seguida demanarem la presència del molt honorable president de la Generalitat de Catalunya. Abans, però, també serà el torn de les postres, unes postres molt bones, exquisites, i després us esperarà també el Toni Sbar, perquè al Carles també li agradava allargar les vetllades i és el que també farem avui aquí, en memòria seva. Hem solemnitzat com corresponia la memòria d'en Carles Vilarrubí, però el sopar i aquest lliurament de premis i aquesta festa, en definitiva, de la gastronomia del nostre país continuen. Doncs ara sí, estem ja arribant al final d'aquesta gala de lliurament de la 24a edició dels Premis de l'Acadèmia Catalana de Gastronomia i Nutrició. Exquisita també aquesta paulova de gerds de Salvador Dalí. I ara el que correspon, com a cloenda de l'acte, és sentir les paraules que ens adreçarà el molt honorable president de la Generalitat, senyor Salvador Illa i Roca. Quan vulgui, president. Molt bona nit a tothom. Senyor Joan Font, president de l'Acadèmia Catalana de Gastronomia, membres de la Junta Directiva de l'Acadèmia Catalana de Gastronomia, conseller d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, Òscar Ordeig, presidenta de la Diputació de Barcelona, senyores i senyors, bona nit a tothom. Vagi per endavant la meva felicitació a tots i a totes les premiades d'avui. Gràcies també a Romain Fornell i Òscar Manresa per aquest magnífic sopar que ens han ofert. Em fa especial il·lusió acollir aquests premis al Palau de Pedralbes. Aquí celebrem cimeres internacionals de tota mena i avui serveix per acollir aquesta vetllada. Els cuiners i cuineres us mereixeu també
a un millor entorn per celebrar la cimera per excel·lència de la cuina catalana. Un dels trets que defineix els catalans i catalanes és que som gent exigent. Som exigents a la taula i ho som amb nosaltres mateixos. Això és bo. L'exigència et fa millorar. Som un país amb un esperit de superació que ens ha definit històricament. No ens conformem fàcilment. Aquest esperit també ho trobem a la nostra gastronomia, a cadascuna de les vostres receptes. Alguns dels qui sou avui en aquesta sala m'heu acompanyat als viatges institucionals a Japó o a Mèxic, perquè sou una de les millors targetes de presentació de Catalunya, per explicar com és Catalunya, el seu talent, la seva creativitat, la seva cultura de l'esforç, la seva passió. Hi ha poques maneres millors de fer-ho que a través de la nostra cuina. Hi ha un fil invisible però sòlid entre l'èxit del sector gastronòmic català i el bon moment que viu Catalunya. Dues dades que així ho demostren. Catalunya lidera la creació d'ocupació amb gairebé 4 milions de persones treballant. Un de cada 5 nous llocs de treball al conjunt d'Espanya es creen a Catalunya. La restauració representeu el 3% de la població ocupada, unes 115.000 persones, i factureu més de 7.500 milions d'euros a l'any. Una altra dada, 60 restaurants amb estrelles Michelin, més de 170 soles de la guia Repsol, la comunitat autònoma que concentra més talent culinari. La conclusió és clara, si a la cuina catalana hi va bé, a Catalunya hi va bé. Els fogons, és clar, són molt més que números. L'autèntic valor de la nostra gastronomia no es mesura únicament en la suma d'estrelles o als reconeixements que rebeu. La cuina és sentiments i valors. Un bon plat a taula ens fa feliços. La cuina és compromís i estima per la teva gent i pel teu país. Per això sou essencials per mantenir les 12 denominacions d'origen, les 13 indicacions geogràfiques protegides i les 12 denominacions d'origen vinícoles. Bona terra, bons productes, bons productors, bons cuiners, bona cuina i bon país. Aquest és un dels tresors de Catalunya, els 19.470 restaurants que donen vida als 947 municipis del país i hospitalitat als viatgers. Des de la cuina de muntanya de l'Alta Ribagorça fins al suquet de peix de les Terres de l'Ebre. Un país que s'assaboreix de punta a punta, com ens demostra la Patrícia Serra, que des dels fogons d'un restaurant d'un polígon industrial de Barcelona ha dignificat a la gent treballadora i a la gent del barri amb plats excel·lents. La Laia Coma, que representa la Saba Nova, l'energia desbordant d'una generació que puja amb força. En Raül Balam Ruscalleda, que ha sabut forjar el seu nom amb una personalitat pròpia que va molt més enllà del magnífic cognom que l'acompanya. En Jaume Subirós i Puig, que des del Muteo de Figueres ha sabut combinar la modernitat amb la tradició en un espai on s'hi han assegut intel·lectuals com Josep Pla o Josep Mercader. I per descomptat com el de Carles Vivarrubí, que ens va deixar ara fa uns mesos. Avui reconeixem tota una vida de treball ingent, de compromís i d'aquell caràcter infatigable que el caracteritzava. Aquesta riquesa s'ha d'assaborir i s'ha d'explicar bé. Com fa la Trinitat Gilbert, que avui es reafirma com a ambaixadora imprescindible de la cuina catalana amb el seu periodisme. Un periodisme necessari que dona veu als projectes humans, als cuiners anònims i als productors que cuiden la terra. Com bé sabeu, el balanç de la capitalitat mundial gastronòmica que hem exercit ha estat molt positiu. Hem projectat la nostra cuina arreu del món i hem generat noves oportunitats per al sector, per a tota la cadena de valor que hi ha darrere d'un plat. En volem més, volem continuar amb noves accions per acompanyar-vos. Sabem que, com els vostres restaurants, cada dia és un nou esforç, una nova oportunitat que no ens permet baixar el ritme. Per això, aquest proper mes de juliol farem la presentació oficial de la marca Cuina Catalana. Ara, responsabilitat o la gestió de la qual serà responsabilitat de la Generalitat de Catalunya. És a dir, una responsabilitat que volem compartida i participada amb tots vosaltres. La marca no serà un simple segell administratiu o un logotip i prou. Volem que es converteixi en una nova palanca d'impuls, una nova palanca per enfortir i projectar la nostra gastronomia, els nostres xefs i els nostres productes, per arribar a totes les taules i a tots els països. Que allà on qualsevol persona vegi el segell de cuina catalana, sàpiga que hi trobarà qualitat, esforç i excel·lència, que hi trobarà tot un país. Vull agrair la generositat de l'Institut Català de Cuina, que tenia registrat el terme i que n'ha cedit l'ús. Gràcies per la feina feta i gràcies per aquesta sessió. És un veritable exemple del que significa sumar pel conjunt del país.
Amb aquesta adquisició obrim una nova etapa, una etapa que servirà per continuar projectant el talent immens d'aquest país. Catalunya es pot servir de moltes maneres. Jo tinc l'honor de servir-la com a president de la Generalitat. Un metge o metgessa serveix al país, un mestre serveix al país, un mosso d'esquadra o un bomber serveixen al país. Vosaltres també serviu al país. Cuinar i escudellar el menjar és un hàbit quotidià i alhora sublim. S'hi concentra l'essència dels nostres valors, la solidaritat, el sentiment de comunitat, la tradició i la innovació. El seny i la rauxa, viure i conviure. Escudellar és compartir, és posar al plat de l'altre el fruit de la feina, és la cuina entesa com un acte de servei. La cuina requereix esforç, en soc conscient. Obrir un restaurant és un acte de confiança, talent, mètode, optimisme i esforç. Perquè un projecte perduri hi ha d'haver un pavà, ha d'haver-hi un rigor, talent, uns números i una estratègia al darrere. Des del govern us ho volem posar el més fàcil possible, des de simplificar la burocràcia a promocionar-vos. El vostre èxit envia un missatge molt necessari. A Catalunya ho tenim tot per tirar endavant allò que ens proposem. Així doncs, com deia fa uns dies el president de l'Acadèmia Catalana de Gastronomia i Nutrició, Joan Font, preservem la cultura gastronòmica i celebrem-la. Celebrant la gastronomia, celebrem Catalunya. Moltes gràcies, felicitats i bona nit a tothom. Moltes gràcies, president. I ara que el president parlava de l'excel·lència de la gastronomia catalana, de la cuina catalana, doncs una bona prova d'això és el menú que s'ha servit aquest vespre, absolutament extraordinari, des de l'extraordinari brioix que hem pres, que ens ha agradat tantíssim. T'ha agradat, eh? M'ha agradat molt el brioix, m'ha agradat molt. He repetit, de fet, tot el menú, fins ara també les postres, els patifús i els cafès que s'estan repartint. Un fort aplaudiment i que pugin aquí, sisplau, Romain Fornell i Òscar Manresa amb els seus equips. Endavant, endavant. Magnífic el servei d'aquesta nit amb motiu de la 24a edició, dèiem, dels Premis de l'Acadèmia Catalana de Gastronomia i Nutrició. Moltíssimes felicitats, ha estat tot extraordinari, excel·lent menú. Moltes gràcies a tot l'equip, tant del Romain com de l'Òscar, que han fet possible aquest sopar tan bo, de tantíssim nivell, de principi a fi, tot l'equip que s'acosta ara cap als jardins del Palau de Pedralbes, cap aquí, cap a l'escenari. Un fort aplaudiment per ells, perquè ha estat fantàstic. Endavant. Ha estat un veritable plaer gaudir de la vostra cuina, del vostre talent i de la vostra professionalitat. I aquí els tenim tots. Que no són pocs. És que eren molts, són molts aquesta nit. Pràcticament em diuen 600 persones. Ha estat un èxit aquest sopar, aquesta nit de l'Acadèmia. Tots ells que ho han fet possible perquè hagi estat, a més, un sopar no només extraordinari, sinó molt àgil i molt cuidat. Gràcies, enhorabona, felicitats als equips de Romain Fornell i Òscar Manresa. Sí. Estaria bé que ens dirigíssiu vosaltres també unes paraules. Bueno, yo dejo la palabra a mi amigo Óscar. Yo, como buen francés, el honor a los catalanes. No, realment aquí l'important ja sabeu que és el Romain. Bueno, gràcies per primer de tot per confiar en nosaltres per aquest sopar, l'organització, i gràcies a tots per estar aquí. Espero que hàgiu disfrutat. I la veritat és que és un honor i un plaer poder gaudir d'una nit així i moltes gràcies, no sé què més dir. Y tener un equipo fantástico. Muchas gracias. Y gracias a todos. Moltes gràcies, enhorabona. Gràcies a tots vosaltres per acompanyar-nos en aquesta nit tan meravellosa i carregada també d'emocions, per què no dir-ho. Després de la sortida, després dels cafès, després dels petit fus, trobareu el Tony's Bar, que
que el Tony's Bar és aquell lloc, aquell espai pensat perquè us retrobeu, no tothom ha coincidit a la mateixa taula, potser alguns no s'han vist, tindreu oportunitat de prendre una copa i, com deia el bon amic Carles, doncs, per disfrutar del temps aquells qui no tenen pressa. Gràcies per estar avui amb tots nosaltres. Moltes gràcies. Un lloc per allargar les converses, retrobar amics, compartir impressions, brindar plegats per la gastronomia catalana i a la salut de tothom. Allà podreu gaudir d'un còctel i rebre també un petit obsequi de record d'aquesta edició dels Premis Nacionals de Gastronomia 2026, que ha estat un plaer poder compartir amb tots vosaltres. Moltes gràcies i bona nit. Moltes gràcies i visca la cuina catalana! Bona nit!